Des de l'UGT de Catalunya valorem les mesures del govern de l'Estat a grans trets com a positives, tot i que ens falta elements com el tema dels permisos per conciliació que puguin tindre una prestació econòmica i alguns aspectes del sector d'autònoms. Però pel que fa a les mesures d'expedients de regulació temporal, ja ens donen el comptador zero, que és el que des de l'UGT havíem sol·licitat. Ara demanem que aquests expedients es negociïn amb responsabilitat i que, evidentment, vagin d'acord en cada moment de l'activitat econòmica de l'empresa. Abans d'arribar a l'expedient de regulació temporal, hem d'haver esgotat els mecanismes de flexibilitat interna, de bossa d'hores, de teletreball i tots aquells que siguin d'acord amb l'empresa i els treballadors.